Ebrencs pel Món celebra la seva gala de presentació este dimecres, dia 27, a partir de les 6 de la tarda, al Teatre Auditori Felip Pedrell de Tortosa. El nou programa de Canal T, dirigit pel periodista Dani Gutiérrez, portarà les experiències de 4 ebrencs que viuen repartits pel món. Presentaran les seues vivències i a la vegada participaran en una taula rodona titulada Com es pot aprofitar o recuperar el talent ebrenc repartit per tot el món. Una de les coses que volem aconseguir, o ens agradaria aconseguir amb aquest programa, és que no només coneguem aquests ebrencs que estan fent coses superinteressants pel món, sinó que després hi ha alguna espècie de retorn, que puguem aprofitar al talent, que puguem aprofitar els seus contactes, que puguem aprofitar que ells coneixen la cultura d'altres llocs i metodologies que s'apliquen en diferents zones del planeta. Llavors, en aquesta trobada, aquest acte del dimecres, el que volem és que fins a 8 ebrencs pugen a l'escenari, vull dir que estan pel món i que han tornat a casa per Nadal, pugen a l'escenari i doniguen des del seu punt de vista, des de la seva experiència en 4 continents diferents. Hi haurà això. Ebrencs estan vivint a Austràlia, Estats Units, a Canadà, a Europa, per Àsia, doncs que doniguen la seva perspectiva, com el territori d'alguna forma doncs pot millorar el seu futur des d'aquesta visió, doncs, que ells han tingut experiències de tot tipus. El debat estirà obert al públic i comptarà amb l'assistència de diferents autoritats de les 4 comarques de l'Ebre, a més d'espònsors familiars i representants del teixit associatiu de les comarques ebrenques. Que hi hagi una pluja d'idees, que es pugui exposar diferents perspectives, que la gent des del públic també els pugui fer preguntes i pugui haver aquesta interacció, que es creen xarxes, que també després, a l'acabar l'acte, la gent se pugui conèixer, se puguin intercanviar contactes, perquè qui sap si algú li pot interessar coses de, no sé, de Canadà, perquè tens algun interès allà i vindrà doncs gent que viu en aquell país. Doncs aquesta és la idea, doncs donar a conèixer aquesta gent, que ells doniguen algunes fórmules, algunes idees, que la gent interactua i crea xarxa. Ebrencs pel Món es va estrenar el passat dissabte, dia 23, i al llarg de tota la temporada recollirà les experiències de 84 ebrencs repartits per 24 països i 4 continents. El primer capítol ja és en emissió a Canal T i Canal T24 i també es pot recuperar a través de les xarxes.